Hola, com va? Avui parlarem també de la prova oral dels exàmens de la Junta Qualificadora. Per això donarem una sèrie de consells i també farem una simulació, però en aquesta ocasió el que farem serà posar-nos des de l'altre punt de vista, és a dir, serem nosaltres qui farem aquest examen, tenint sempre en consideració una cosa: nosaltres intentem ajudar, però nosaltres no som ningú. Estos vídeos no són vídeos oficials de la Junta. Jo poso al vostre servei la meva experiència per al que vos pugui ajudar. En primer lloc, el que pensem que cal fer és visitar el lloc web de la Conselleria i veure els criteris de correcció, és el nom que figura, els criteris d'avaluació, és a dir, què se'ns va demanar tant en l'escrit com en la part oral. Concretament en la part oral figuren estos criteris que passarem de seguida a detallar, perquè és d'ací d'on eixirà la nota, d'ací, i no del que he sentit, del que ha dit aquell, del comentari, no, d'ací. Veiem-ho. Observem en primer lloc com els criteris estan dividits en 3 columnes. La primera, la de la lectura, per aconseguir la màxima nota, demana que llegim amb fluïdesa, de manera expressiva, ritme i velocitat adequats, amb entonació i pronúncia d'acord amb la parla estàndard. Errors aïllats o poc significatius, com per exemple pronunciar període en lloc de període, dioptria en lloc de diòptria, que són les paraules adequades, etc. O alguna altra pronunciació incorrecta, com les paraules d'origen estranger, però poc significatives. Ara queden les altres 2 columnes. La columna de la dreta, competències lingüístiques, es refereix, al valencià que usem, a la llengua. I la central, competències pragmàtiques, es refereix purament a la conversa. Si parlem de la llengua, competències lingüístiques, si hem pronunciat adequadament, si el nostre vocabulari és ampli, si les regles de la morfologia i la sintaxi les coneixem i les sabem utilitzar, mentre que la columna central parla d'una expressió fluida. Recordem, ja de la conversa, la lectura l'havíem analitzat abans. Si la intenció i el contingut del missatge són clars, si participem amb espontaneïtat, sense esforç, sense que els examinadors ens hagin de tirar de la llengua, anem a dir, expressem les nostres opinions, se'ns entén, fins i tot utilitzem humor, ironia, el nostre discurs és adequat a la formalitat, perquè és una prova formal, no és una conversa entre amics, etc. Aleshores, aquesta és la diferència entre la columna central i la columna de la dreta. Central, conversa. Sabem conversar, sabem expressar-nos. Dreta, llengua. Hola, bon dia. Jo soc Salva Pérez, el meu DNI. Sí, he triat la primera lectura. Comence bé. Sí, gràcies. Una vesprada de setembre, de finals de setembre, Isabel va agafar aire a plens pulmons i va fer l'avionet corrent entre els pins de la Devesa, desplegant els braços com si foren ales i petarrejant amb els llavis, talment un monoplà de la Primera Guerra Mundial, com tantes vegades havia fet de menuda quan aterrava eufòrica a les mans del pare, unes mans que recordava sempre aspres i amb el regust de sal. Feia fred, un fred lleu, agradable fins i tot després de la calor enganxosa de l'estiu, i Isabel duia un jersei blanc de punt fet per ella mateixa, amb una sanefa de carrancs verds que li havien costat de teixir una eternitat d'hores. Un instant després es va deixar anar exhausta damunt la pinassa i el seu xicot
la va acotxar amb la jaqueta. De nou li va venir al cap el pare, llançant-la en l'aire, amb aquelles mans fermes de pescador, i va sentir a dins seu unes riallades que ben bé podien ser les seues i que es confonien amb aquestes d'ara, provocades per la por de caure i el desig de volar. Va experimentar aquesta mateixa sensació quan va sentir els llavis d'ell humitejant-li els seus i va tancar els ulls. Va pensar que havia arribat el moment. No podia contenir més un secret que desitjava proclamar arreu i que necessitava, sobretot, compartir amb ell. No s'imaginava que ningú al món poguera ser tan feliç com ella ho era ara, i així devia ser, malgrat que li quedaven 3 minuts de vida. Què opina de la lectura? La veritat és que és un text interessant perquè obri moltes expectatives, no sé, en principi sembla que descriu uns records d'infantesa, però aquest final tan inquietant que li queden crec que eren 3 dies de vida, la veritat és que m'ha deixat una miqueta inquiet, m'agradaria continuar, però sembla que és un tema interessant. Té alguna experiència semblant o algun record paregut? Suposa que es refereix als records d'infantesa que narra la protagonista. Evidentment jo tinc records d'infantesa, no sé, podria descriure els records de ma mare quan em duia a passejar, quan era xicotet, en el carro, quan duia bolquer, o passejàvem, pegàvem una volteta pel riu. Tinc molts records, no sé si la veritat és que podria contar-li alguns. Perdone, no l'he entès. Pot dir-ho d'una altra manera? Sí, vull dir que tot el món tenim records de quan som xicotets. En el meu cas recorde especialment ma mare i els passejos que donàvem, mon pare, és curiós perquè el que més recorda és quan estàvem en la cua del metge, perquè de xicotet vaig patir algunes malalties, i recorda amb molt d'afecte ixos temps que passàvem en les cues del metge esperant. Havíem de reservar primer cita, havíem d'esperar, ens donaven un dia, assistíem, esperàvem, per fi ens cridaven, fèiem la visita, i els records de mon pare també en tinc, no sé dir-li. Doncs, per exemple, no sé, quan anàvem a pescar al riu, al regajo, anàvem la família, pescàvem, passàvem el dia. El que volia dir és que tots tenim records, especialment si ha estat una infantesa agradable, com és el meu cas. Com imagina que segueix el text? És que és un text que he vist que és molt obert, en el sentit que per què li queden 3 dies de vida? Suposa que aquest text pertany a una narració més llarga, a un llibre possiblement, especialment per l'estil que es nota que és un estil narratiu, un estil literari, i com m'imagino jo que segueix? Doncs, no sé dir-li, 3 dies de vida, per què li queden 3 dies de vida? Poden ser per 1000 motius, però quan ja en esta primera lectura ja ens dona aquest detall, possiblement la narració tinga alguna relació o ens estiga intentant donar alguna pista que posteriorment desenvoluparà. Pot ser que aquest detall siga important. Ja li dic, com continuaria? No sé, pot ser que aquests 3 dies siga perquè té una malaltia que naturalment desconeix, o
vol ignorar, perquè diu que és un dels moments més feliços, no sé, poden obrir-se moltíssimes possibilitats. Bé, ja està, doncs... Sí, ja ha acabat. Quan sabrà la... No me poden dir la nota? No, ara mateixa no podem. Bé, doncs, continue fent l'escrit. Exacte. Gràcies, moltes gràcies. El full, la plantilla se la queden vostès? Sí, se la quedem nosaltres i nosaltres l'emplenarem amb el seu nom. D'acord, doncs, moltes gràcies. Adeu, bon dia. Bé, doncs, això ha sigut tot. Espero que us hagi agradat esta simulació. La veritat és que ha estat interessant per a mi posar-me en la pell d'un alumne, no sé com m'haurà eixit. Bé, doncs, us espero el proper vídeo, si us ha agradat. Moltes gràcies. Adeu.